Raúl Romeva i Rueda. Analista polític català i escriptor, doctor en relacions internacionals. Llicenciat en ciències econòmiques. Professor associat en relacions internacionals. Casat, pare d'una filla i un fill. Veí de Caldes dels 9 als 22 anys. Continuo sentint-me calderí. És on he crescut i he fet una part molt important de la meva vida. Actiu, participatiu i implicat en la vida social, cultural i política de Caldes. Bastoners, Esbart Dansaire, Club Natació Caldes, Agrupació Local d'Iniciativa per Catalunya, Cercle d'Amics de Taunstein, Caldes Solidària. Sempre he estat militant en tot allò que té a veure amb la pau i els drets humans. Professor de l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma. Investigador sobre pau i desarmament al Centre UNESCO. Coordinador de campanyes de desarmament i prevenció de conflictes armats d'Intermón Oxfam. Responsable de promoció del programa Cultura de Pau a Bòsnia i Herzegovina. La política és un instrument per entendre el món i incidir-hi. Eurodiputat escollit com el polític més actiu de l'Eurocambra. Diputat del Parlament de Catalunya. Conseller d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència. Empresonat pel procés judicial obert amb motiu del referèndum de l'1 d'octubre. Què hi ha més revolucionari que començar un país de cap i de nou? Sempre agraït, sempre calderí, sempre vostre.